Per a mi és un gran honor, com a actual gerent del Consorci, presentar este acte. També servisca per a posar de manifest la especial vinculació que té la Diputació de València en els seus bombers. Es pareixia que era una magnífica oportunitat donar les gràcies a tots els que al llarg d'estos anys han fet possible que els bombers estiguen ací, al costat de tots els valencians de la nostra província, tots els dies, els 365 dies, les 24 hores al costat de la gent. Es en los primeros años 80 cuando se gesta el embrión del actual consorcio, con la creación de los consorcios comarcales y la construcción entre 1981 y 1986 de los 7 parques de la provincia, auspiciados por la Diputación, que aportó gran parte de la financiación y recursos de formación i assessoramiento. Tenim avui, president, 700 bombers que avui estan treballant. Tenim 24 parques, entre ells n'hi ha 7 voluntaris, auxiliars i principals. Jo crec que tenim... Sempre demanen més, sempre hi ha pobles que estan demanant, però jo crec que hi ha una estructura molt adequada i uns servicis en 5, 10 minuts, tot el màxim en 20 minuts, els bombers estan en el puesto. Convivim en l'emergència i conviure en l'emergència ens fa un poc especials, però nosaltres no ens sentim herois, som un més, és la nostra feina, no? I aquest conviure diàriament en el risc ens dona una forma especial d'entendre la vida i d'entendre el que és un equip. Manuel Aparici Fort. Pascal Gil Blesa.
La Diputació estarà al costat dels bomberos, estiga en el consorci, no estiga. Els diners, com deia un amic meu, són papers. I el que hi ha que fer és millorar i, sobretot, intentar que aquest cos, que ens sentim orgullosos d'ell, estiga en tota la tranquil·litat del món. Me sent molt orgullós de representar aquesta institució. Me sent molt orgullós de tindre un cos dels bomberos que ens representa. Me sent molt orgullós de persones que no he conegut i he conegut avui, que han estat sempre al servici des de més, i sobretot me sent molt orgullós de totes les persones que col·laboren, que treballen. Molts estan així perquè estan dins de la institució i altres persones perquè són voluntàries en un cos com és els bombers, que ho fan simplement per ajudar als altres.